El meu poble, Quatretonda, és el més gran que conec per moltes raons. Per una principal, per ser el meu. Tan curiós és el meu poble que altre no hi ha com ell. Puix les dones llaven l'aigua abans d'emplear-la en res. I les dones fan que els pobles siguen bruts o siguen nets. Eixe poble meu, tan gran és pla com el replanell, com el replanell de la mà, enmig de la plaça, té eixe famós monument del campanar de nosaltres, l'orgull més vertader. L'admiració dels artistes i enveja dels forasters. Del campanar, que és milagre d'equilibri, és portent d'arquitectura, de gràcia, elegància i esveltès. Tan prim que pareix mentira que puga sostindre's dret. L'amor que se li té el poble, el campanar el sosté. Que té les arrels molt fondes, com tots les tenim en ell. Si no és una venta d'aire l'haver tombat fa temps. Del meu poble, les campanes són les que sonen més bé. Altres a l'oïd mos sonen, estes en lo cor només. Sobretot que fondo em sona la campana del Roser. Me va contar un ancià, un dia sent jo xiquet, que costejà eixa campana el tatarabuelo meu, que ho sabia ell de son pare, digué l'abuelo sense dent, en los llavis tremolosos. De son pare, que era net d'aquell mon tatarabuelo que la campana fongué. No t'has fixat que ben sona la campana del Roser? Me digué l'abuelo anant-se'n, després de donar-me un bes. Jove, jo la voltejava, ui no puc, estic tan vell. Me'n vaig, que van a tocar-la, que ui és diumenge primer. Estic dur, i quan la toquen, vull que me pille propet. Digué senyalant l'orella i anant a passos curtets. Eixa sonora campana és igual que les demés, la grossa, la del Santíssim i hasta la del Cimboriet. Que alegres sonaven antes, sonen tristes ja fa temps, des del dia que doblarem per ma mare, que està en Déu. I l'església del meu poble, puix és una església bé, prou gran, gòtica, senzilla. El trèspol pega amb baixet, que no és joia arquitectònica. Més un edifici no és. És la lloca que arreplega baix les ales als pollets, guardant-los de les tempestes, de gelades i mal temps. Pels bons fills de Quatretonda és la lloca i els polls, ells. Els carrers en el meu poble són com tirats a cordell de rectes,
i són les cases com la dels altres carrers dels pobles d'eixa importància, però a mi m'agraen més, sobretot en la que vaig néixer. És per a mi un monument, un palau i un santuari a la memòria dels meus. En quant a història, el meu poble quasi que història no té. En el lloc que el poble ocupa existiren per molt temps quatre heretats, quatre masos. Era el dueño d'Ontinyent, li diuen la Tonda, i era un potentat d'aquell temps. D'aquella família encara sobreviuen descendents. Després, el terreno fèrtil, treballadora la gent, se varen fer altres cases alrededor dels masos vells i es va fundar el meu poble, l'orgull i el carinyo meu. Les quatre cases de Tonda dien els masos aquells, però era el nom llarg i prompte fon quatre Tonda només. D'estan valencià es comença per a més bonico ser. Les famoses quatre cases empotraes hui les tens de la població en lo casco i alineaes al carrer. Endevina, endevinalla, quines són? Jo sí que ho sé. És tan moderna quatre Tonda que es pot dir d'ahir mateix. El poble de Benigànim, veí nostre, en un carrer té una rajoleta vella que diu carrer de l'Uixent. I en este poble hi havia eixa rajoleta també, referint-se a Benigànim. Estos són dos pobles vells. Nosaltres estem enmig. No estàvem en aquell temps quan se feu l'hermosa torre del segle XVII va ser. Els veïns de Quatre Tonda era 110 cristians vells i a fe que ve demostraren que eren cristians verdaders. Hi ha en lo poble una ermita, quasi tocant, molt propet, al remat d'una alameta de funeraris i prers, principalment dedicat al Sant Cristo de la Fe, on els meus pares me duien a resar-li de xiquet. I ara, quan li rese al Cristo, li rese al Cristo i a ells. Jo a l'ermita he dut els fills i els duen ara els meus nets. Tinc a la imatge un carinyo que més gran ja no pot ser. El dia que jo perguera, lo que no serà, la fe, en lo Cristo del meu poble jo seguiria creguent. En l'ànima enfervorida per ser Cristo i ser el meu. Que era el Cristo dels meus pares i jo el vaig heretar d'ells. Lo que dels pares s'hereta és bon fill que no reté. Jo la llengua valenciana la vull de cada dia més, perquè la mareta meua me la veia de xiquet. A més, jo sé que els àngels en ella parlen a Déu. I en quant a la gent del poble, puc dir-vos que és una gent que se cau de noble i franca, bona com el pa blanet. Les dones són les més guapes de Vall d'Albaida sencer. Bones mares, bones filles i modelos de mullers. És la meua del meu poble i per experiència ho sé. En lo tocant a ser mares, ensenyen a les demés que elles, els seus fills, se crien al seu pit, com deu ser. Que a la que els seus fills no cria és mitja mare només.
aquelles fan dels braços cuna per engrunçar els fillets. Santes dones del meu poble, que vos beneïsca Déu. I els homes de Quatretonda són resoluts, faeners, despejats d'intel·ligència, serios, honrats i creients, són els millors llauradors que hi ha en tot l'humor sencer. I allí venen a dependre, des de lluny i de propet, llauraors que en sa comarca passen per intel·ligents. I el nonivell cultural és el meu poble el primer, tenen títol acadèmic dels veïns el 10%. 500 veïns i 50 títols el meu poble té. A veure si hi ha altre poble que puga dir lo mateix, que alce el dit aquell que puga. No hi ha en el regne sencer. Jo a tots els del meu poble vull com a mi me volen ells. El que es dia carrer nou, avui se diu el meu carrer, calle del poeta Alberola, acordà l'Ajuntament que se diguera consignant-ho en làpides als extrems. Un honor tan gran com eixe, jo mereixer-lo no crec, perquè jo sóc un poeta del muntó, ni més ni menys, i com a autor de comèdies, un altre te'n contaré. Els èxits que jo he tingut són del meu poble només, que jo, l'ànima i la vida, he dut al teatre d'ell. Sols que els eres testansantes han triomfat per tot arreu. És dir, jo no tinc mèrits per a honor tan manifest, per això vos agraïsc i homenatge encara més. Si com valencià de soca i bon fill del poble meu i per l'amor que vos tinc m'han dedicat el carrer, entonces sí que ho mereix. I ara, fills de Quatretonda, germans, més que paisans meus, permeteu-me que vos done en bona intenció uns consells. Consells que ve per donar-los qui dona exemple també. No es fiqueu molt en política, feu política només, i per lograr el bé del poble i millores per a ell. La política envenena, tant com l'arsènic o més. Estigueu molt units sempre, la unió és la força i el dret. Lliscau molt eixe lletrero que el nostre campanar té, ben gravat en el sillar, per a que no el borre el temps, baix de la segon cornisa i que resa lo següent. Pax et unio me fecerum. Pau i unió me varen fer. Que segur que la tenien aquells 110 cristians vells. Que el nostre campanar feren, que és el pasmo de la gent. Sigau homes progressius i liberals conseqüents, que en la corrent de la vida hi ha que anar en la corrent, vulgueu a vostres germans com a vosaltres mateix. Lo que rebutgeu vosaltres no vulgueu per als demés, i sobretot una cosa que ja mai oblidareu, graveu-la en lo vostre cor, que jo la tinc en lo meu. L'amor i la voluntat al Sant Cristo de la fe ha de ser la vostra guia, vostra conducta ha de ser. Vos ho dic en tota l'ànima i en llàgrimes, en la veu del Cristo que per abraçar-nos a tots els braços estén. Reseu-li sempre en l'ermita al Sant Cristo de la fe com resaren vostres pares que l'ermita varen fer. I porteu també a resar-li de la mà a vostres fillers.